Clínica Dental Río. Una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias. Financiación a medida. Ven a conocernos. Estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Río. Y sonríele a la vida. Malestar en el món local per la decisió de la Generalitat de cobrar les multes interposades durant l'estat d'alarma. Encara que les sancions les hagi posat la policia local, la recaptació la farà la Generalitat. Sant Andreu de la Barca va interposar 477 denúncies durant l'estat d'alarma. La totalitat, si no canvia el criteri, anirà a les arques de la Generalitat i no de l'Ajuntament. Home, jo crec que els hauríem de cobrar nosaltres. Ho vam posar la nostra policia local i jo crec que ja en tots els ajuntaments hem fet un gran esforç i això no és, no és per recaptar, sinó que és precisament per tal de responsabilitzar la gent que no és responsable, que és una minoria. Jo crec que això hauria d'anar doncs, a les arques de l'Ajuntament. Enric Llorga, alcalde de Sant Andreu de la Barca, creu que l'import d'aquestes denúncies hauria de tenir un destí social. És evident que, hi ha, que estem destinant a uh, molts diners, a ajudar la gent, a reactivar el comerç... Bueno, pues doncs aquest no és una gran quantitat, però tot i que sigui un gra de sorra, crec que hauria d'anar destinat a, cobrir el, una part de la immensa despesa que els ajuntaments estan tenint en el que és i en el que no és la nostra competència. Una polèmica que ja s'ha començat a articular en forma de reclamacions per part d'entitats supramunicipals, com l'Associació Catalana de Municipis i de la Federació Catalana de Municipis. Amb dues estan esperant la resposta d'interior, segons ha fet públic a la Generalitat. Segons publica la Generalitat, amb en dues entitats estan esperant la resposta d'interior.